Quan passa un minut d'un quart d'11 del matí, avui us parlarem del joc de taula creat per dos cardedeuencs, el We Can Play, un joc inclusiu sobre un tema poc tractat en els jocs de cartes, com és el feminisme. El joc conté 63 cartes il·lustrades amb dones com Cleopatra, Marie Curie, Nina Simone o Rosa Parks, entre moltes d'altres. Òscar Muñoz, bon dia. Bon dia, Vicenç. Ja hi has jugat al We Can Play? No, perquè ara ens ho explicaran més o menys l'Albert i la Júlia. Doncs això, avui fem una connexió cap a Finlàndia, on parlarem amb ells dos, els dos creadors del joc We Can Play. Bon dia, Júlia, bon dia, Albert. Hola, bon dia. Bon dia. Com va sorgir la idea d'aquest joc, de realitzar aquest joc tan nou, perquè la idea aquesta no l'hem vist en cap joc de cartes abans. Expliqueu-vos una miqueta. Doncs a nosaltres ens agrada molt els jocs de cartes i, els jocs de taula en general. I més o menys fa un any vam tenir la idea inicial, que Albert ja és il·lustrador, una mica pots explicar, que tens una mica d'experiència. Sí, jo fa 6 anys que treballo d'il·lustrador a temps complet i em van encarregar ara fa uns 4 anys el primer joc de taula. He il·lustrat alguns jocs de taula i em va agradar molt l'experiència i ja des de llavors anàvem rumiant, ostres, seria divertit fer un joc de taula propi. I llavors el que teníem clar des del principi és que si fem un joc de taula volem que sigui un joc inclusiu on es pugui aprendre coses i divertir-se a la vegada. Expliqueu-nos, doncs, de què tracta aquest joc. Si volguéssim fer una partida, com hi hauríem de jugar? Bé, el joc està tot dissenyat, però encara no existeix, per això potser ho expliquem després. Si volem jugar, té algunes similituds amb alguns altres jocs, com per exemple el Timeline, o n'hi ha un altre que es diu Chronology. Es tracta de fer una línia de temps. Cada carta, per un cantó, té el fet històric de diferents dones, i per un cantó és el fet històric i per l'altre cantó hi ha el mateix fet, però també la data. Llavors, en un primer moment, cada jugador ha d'anar intentant col·locar en correcte ordre cronològic. És una mica complicat explicar per aquest telèfon, però el joc és senzill, però has d'intentar fer una línia cronològica en correcte ordre cronològic. I fins que no destapes la carta no és quan comproves si realment l'has emplaçat, l'has col·locat correctament. I la persona guanyadora és la que té 7 cartes en línia cronològica. El que primer té 7 cartes. Molt bé. Una a Finlàndia i l'altra de Barcelona. Per això aquest joc el podrem trobar en 4 idiomes? Sí, la meva llengua materna és el suec i Albert català, clar. I després tenim anglès i castellà, que són també idiomes molt propers. Llavors ho teníem bastant clar. Al principi havíem pensat de produir el joc en castellà i en català, però després va sorgir la idea que ja que ho fem en 4 idiomes, els que tenim més presents al dia a dia. I com us heu repartit la feina a l'hora de crear aquest joc? L'Albert ja ens ha explicat que és il·lustrador. Tu, Júlia, has fet la documentació o com ha anat el procés de repartir-se la feina per crear aquest joc? Jo més que res he estat buscant informació sobre les dones i he estat fent com el contingut del joc i junts estem també treballant amb el màrqueting. Com ara estem en una precampanya, estem intentant fer difusió sobre el joc i Albert s'encarrega una mica més i jo estic ajudant. Sí, també és que tenim 2 filles. Llavors també és complicat, però ho portem tot endavant. I sí, ara estem amb la part de la promoció, perquè farem un Kickstarter. De fet, ja tenim la precampanya, tenim una pàgina de Kickstarter de precampanya, on tothom qui li interessi es pot registrar i llavors se li notificarà el dia que comenci la campanya, que tenim previst que sigui a l'abril o al maig.
Heu comentat que teniu dues filles. Aquest joc el podrien jugar elles o per quina edat està aquest joc? Bueno, primer de tot, has de poder llegir per jugar a aquest joc, llavors, però diria que per al tema i també que són fets històrics hem posat a partir de 10 anys més endavant. Sí, com a recomanació, però sí que ja hem jugat amb la nostra filla que té 8 anys i juga perfectament. Sí, clar, ella va provant, mirar la carta i pensar, això pot ser fa molt de temps, perquè clar, les il·lustracions també donen una miqueta de pista. Si potser ha passat fa molt de temps o si és algo actual. I expliqueu-nos quins personatges són els que heu triat per ser protagonistes d'aquest joc, perquè, com ens heu explicat, un joc doncs, que podem trobar en 4 idiomes, com l'anglès, el suec, el català i el castellà. Segurament doncs, estem parlant de dones doncs, que han passat a la història i que són reconegudes mundialment, no? Sí. Això vam tenir bastant present des del principi, que volíem tenir dones conegudes i també dones no conegudes. També diversitat cultural i diversitat dels fets. Llavors tenim dones activistes, artistes, metges, científiques, o sigui que hi hagi diversitat dels fets. I també repartit en el temps. Clar, quan arribem a 1900 i cap a 2000 sí que tenim més dones, perquè hi ha més dones conegudes en aquests últims 100 anys, però sí que tenim dones ja des de fa 2.000 anys. Per exemple, no ho sé, per posar un cas, Frederica Montseny no la trobarem en aquest joc, per dir un nom. No hi és. De fet, ens hem deixat moltíssimes dones i ens encantaria poder fer una extensió, si aquest projecte va bé, i poder-ne afegir tantes que ens han quedat, que ens agradaria molt afegir-les. Aquest projecte ara doncs ens heu dit que es pot adquirir a través d'una plataforma en línia, diguem que serà a partir d'aquí, d'aquest moment que es començarà a fer doncs a fer realitat, a tenir format físic aquest joc. Es podrà adquirir també a través d'algun altre canal. Expliqueu-nos una mica com funcionarà això a partir d'ara. Una mica com funciona. El Kickstarter és una plataforma de micromecenatge i el nostre objectiu és aconseguir finançar una part del projecte. Estem buscant finançar 7.000 euros. Llavors el Kickstarter, ja ho he dit, començarà entre l'abril i el maig. Depenent de la gent que tinguem subscrita, doncs ho llançarem abans o més tard, i tindrem 30 dies perquè la gent pugui comprar el producte. I com que funciona és així, que la gent pot comprar anticipadament el producte. Si assolim la xifra dels 7.000 euros, doncs nosaltres posarem la resta de diners que fan falta i podrem produir un joc i enviar-lo arreu del món. En cas que no assolíssim aquesta xifra, doncs Kickstarter tornaria tots els diners a tota la gent i això és important que la gent ho sàpiga, que els diners no es poden perdre. O reben el joc o recuperen els diners, en definitiva. Si algú es vol inscriure pot entrar a www.can-play.com. Molt bé. www.wi-can-play.com. Aquesta és l'adreça per qui estigui interessat doncs, a tenir aquest joc que han creat l'Albert i la Júlia. Òscar, em sembla que volies fer alguna pregunta també. Sí, per acabar volia fer una pregunteta. Quina és la carta que més us agrada? Quina li teniu més carinyo? Quina és la vostra preferida? Jo en tinc una. Per mi la primera del joc, que és la primera faraona que va haver-hi, Hatshepsut. I em sembla molt interessant que aquesta dona es va fer passar per home davant del poble i durant tot el seu regnat va fer creure que era un home.
i això és el 1508 abans de Crist, que va néixer. I bé, em sembla que diu molt, no?, de com ha sigut el paper de la dona a la història, que n'hi ha hagut moltes que potser ha firmat a l'home i en aquest cas s'ha fet passar per home. Albert Pinilla i Júlia Johansson, hem de deixar-ho aquí. Moltes gràcies per presentar-nos aquest joc, el We Can Play. Moltes gràcies. Adéu-siau i fins una altra. Avui hem parlat d'aquest joc que han creat dos cardedeuencs i que té el feminisme com a eix essencial. Ara nosaltres fem una pausa i tornem tot seguit.